A mí me... No sé si te siento chillando. Vale, pues otro con la camiseta. ¡Mira! ¡Yo se lo puedo hacer! ¿Y los papeles? ¿Dónde se tiran los papeles? ¿Papelera? Son los únicos que hay. Yeah!
Thank you.
dia a la de Correllengua que el guany té unes particularitats que vaig apuntar-vos per damunt. Els altres anys, els Correllengües, com ja havíem dit, havien eixit dels quatre punts que limitaven el País Valencià en Castella i arribaven el dia 9 d'octubre a València. En guany s'ha canviat i s'ha fet per comarques. Nosaltres, com vosaltres sabeu ja, pertanyem a la comarca de l'Alcoià. Doncs bé, l'octubre va eixir del poble veí, d'aquest poble tan xiquet, que es diu Tip. I vam fer festa, vam fer una gaspatxar, una tallí, vam fer dans. En fi, una festa grandíssima. I avui l'ha arribat a Castalla. Avui farà nit així, i gràcies als nostres companys, aquests tan guapos que els teniu així, que les han recorrent i han anat tornant-se, ha arribat a la Cala Cultura on farà nit. Demà pel matí es portarà a Cava Unil, pel camí vell, Cava Ibi, i en Ibi està preparada també una festassa on estem convidats tots els que vulguem anar. També es farà un passacarrenes, dolçainers i danses, i en fi, festa. Sí, després, el diumenge, dia 5, per la vesprada, s'anirà des d'Ibi per les serres de la Folla, cap a la Font Roja i es durà al Coll. I del Coll es deixarà ja el dia següent en Cocentaina, on és el fi de la ruta del Correllengua de la nostra comarca. El dia 9 d'octubre, els quatre s'ajuntaran en València i hi haurà una festa en guany en honor a Joan Fuster, que ha sigut un dels escriptors i assagístics més importants que ha donat la nostra terra. Joan Fuster fou aquell que en la seva tomba, quan va morir, digué que li posaren la inscripció aquella que deia: així jau aquell que va viure com va morir, sense ganes. Doncs bé, enguany està dedicada a Joan Fuster i hi haurà un autobús a les 3 de la vesprada que eixirà de Castalla cap a València. Això després que el mateix dia 9 d'octubre preparem els mateixos jocs i les mateixes carreres i en fi, la festa que hem organitzat tots els anys, a la qual des d'ací vos convidem. Ara seguidament escoltarem un poquet de música i quan estiguen els que tenen que llegir el manifest del Correllengua 97 donarem pas a que llegi. Joan, t'estan per allà? Més gran, més gran encara! Amics i amigues, la flama de la llengua torna avui a ser entre nosaltres. Fidel és la seva cita de tots els anys. Enguany està descesa a Perpinyà, a la part més septentrional del nostre domini lingüístic. I després de recórrer les terres del Principat de Catalunya, arribarà al Poblet, als peus de la tomba de Jaume I, seguint sempre la ruta original de la llengua, avançant de nord a sud, seguint el camí de repobladors medievals. I ara arriba la nostra població, per dur-nos a tothom un missatge ben clar i concret. La nostra llengua està viva i ben viva, per més que alguns no vulguin, i facin tot el possible per trossejar-la, esperant que la divisió pogués arribar a matar-la algun dia. Però no ho han aconseguit en el passat, ni menys encara ho aconseguiran en el futur. I no ho aconseguiran perquè nosaltres estem així, amb la nostra actitud ferma en la seva defensa i el nostre treball dia a dia. No només per evitar aquesta desaparició, sinó per aconseguir que cada dia siga més forta i més usada a tots els nivells pels nostres conciutadans. El Correllengua 96 demanava, bé, deveu recordar-ho, el reconeixement legal de la unitat de la llengua. I bé, ara, passat un any, podem dir amb alegria i optimisme que aquest reconeixement legal ja s'ha dut a terme. El Tribunal Constitucional Espanyol i el Congrés dels Diputats han donat el màxim suport judicial i legislatiu a la realitat científica que valencià i català no són sinó dues maneres de desitjar una mateixa llengua, que ens és comuna als uns i als altres. I el que és encara més important, milers i milers de valencians amb la seva pràctica diària, amb el seu ensenyament, amb el seu ús, amb la seva normalització, està ratificant aquesta unitat i sobretot aquesta voluntat que la llengua estiga viva, pròspera i en bon estat de salut.
vol homenatjar una de les persones que sense cap dubte més va fer durant molts anys per la unitat, l'ús i la normalització del català. El Cosellengua 97 homenatja la figura de Joan Fuster en acomplir-se els 75 anys del seu naixement i l'homenatge en uns moments en què aquest homenatge pren alhora formes de greuge davant de l'utjatge de que han pretès fer objecte de les seues restes mortals. Un debut de greuge a la seva memòria, perseguida pels enemics de la nostra llengua i de la nostra terra, fins i tot més enllà de la mort. I juntament amb aquest homenatge, l'exigència a les autoritats pertinents que la seva obra, els seus documents i la seva casa siguin posats a la disposició dels estudiosos i de tots els ciutadans del nostre país, tal com havia estat la seva voluntat testamentària. L'exemple de Joan Fuster, com el de totes les dones i les homes que han treballat i treballen d'una manera callada i incansable per la plena normalització lingüística de la nostra terra, el servei d'estímul per proseguir la nostra tasca, per sostenir la nostra reivindicació, per enfortir cada vegada més la presència del català al carrer, als centres d'ensenyament, als mitjans de comunicació escrit, a la ràdio i a la televisió, al seu ús públic i legal, entre gent de totes les edats i professions, fins a aconseguir un país plenament normal, com els altres països d'Europa, en tot el que fa referència a la llengua que tant va estimar Joan Fuster, i per la qual tots nosaltres treballem i treballarem sense aturar-nos, mirant de contagiar a tots els nostres compatriotes, tots els nostres conciutadans, l'amor i l'estima que ells van aprendre. Visca el 9 d'octubre! Ruth i Jordi tenen, a més d'haver tingut el mèrit de lloança, i és que es tracten d'alumnes de l'Institut de Castalla que han optat... ...corregut per tots els pobles de la Comunitat Valenciana que presenten instituts i col·legis en línies en valencià. Castalla, com no era d'esperar, ha sigut un dels pobles en el qual faran. Ara a continuació us llegiré un poema de Vicent Andrés Estellers, molt simbòlic i que fa referència a la llengua. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble. Seràs per a sempre poble, ni patiràs ni esperaràs, i aniràs sempre entre la por, i et seguirà la por seguida. I tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes, i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gent. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tot. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes i de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, fil amunt i nacions d'amunt. Una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Pot ser en Mater, o pot ser en Riguen, o pot ser en Delater. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has d'escollir. Després del teu silenci estricte, camines decididament. I Sant Andrés Estellers. Visca el Correllengua!
Bé, una volta així, al nostre hospital, per dir a pares, fills, abuelos y abuelas, y a todos los que esteu así, que a l'altra, a la casa de Cuché, li resta pocos días de estar así. Moltes gràcies i fins l'any que ve. Thank you.
Por ahí, amores.
quan arriben ells, a la canvieu. A mi, ara vosaltres, a mi, que no, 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 Torna-la a passar, que vols filmar cap. Va, entrega de Castalla a Unil. Bravo! Ala, mire, que morro! Matilde! Donada en la ESO, si ha fet cursos de reciclatge, tecnologia, tot això.